I ara sí, Marta, arrenquem el Mutare 2021 amb la conferència inaugural. La conferència inaugural que va a càrrec de Guillem de Fac Fullana Ferrer és el coordinador de l'estratègia i del programa assistencial d'expertesa Arts en Salut, a l'ICS, a més de director de comunicació i de responsabilitat social corporativa. L'últim any, des de l'ICS, ha desenvolupat el projecte Recuperart 19, que parteix de la base que els museus poden ser una eina per a la recuperació emocional de sanitaris castigats per la primera línia de la pandèmia. Llicenciat en Humanitats i màster en Història i en Arts Administration a la Boston University, ha vinculat part de la seva trajectòria laboral a diferents institucions culturals com el Bronx Museum o el Metropolitan Museum of Art de Nova York. També ha dirigit empreses culturals com l'agència literària Carme Balcells. Guillem, endavant. Val, se'm sent? Sí. Aquesta jo crec que és una de les frases més repetides durant la pandèmia, amb els mits, amb els tums. Se'm sent? Sí? Sentiu? Us escolto? Doncs no seré menys. Bé, abans de res faré les dues típiques, els dos típics elements que s'han de fer en qualsevol xerrada. La primera, evidentment, és agrair a la Fundació Carulla per haver-me convidat. La segona cosa que també se sol fer és un vincle una miqueta personal amb la situació, també la faré. Moltes vegades, i ahir en parlàvem en una prèvia que havíem tingut doncs, amb membres de la Fundació, doncs, evidentment per raons òbvies i onomàstiques se'm relaciona molt amb el meu pare. Però realment sóc fill de, com diu la cançó, de pares separats i qui em va créixer va ser la meva mare. I la meva mare té una història doncs, fa 50 anys que va venir de Tarragona perduda a servir, a fer de minyona, i va ser rescatada, si se'm permet, per Lluís Carulla, és a dir, pel patriarca Carulla. Per tant, doncs, em fa certa gràcia... Doncs, no se'm sent? Jo em sento, eh? És que això ara... Bé, amb micro ja és una mica crooner. Per tant, em fa il·lusió doncs, haver estat convidat i poder fer aquest, tenir aquest reconeixement també cap a la meva mare. A veure, aquesta, quan em van plantejar l'oportunitat de parlar de benestar emocional en temps d'aquests temps tan convulsos, la veritat és que parlant amb la Marta doncs, de seguida vam connectar. Ara em sento triplicat. Em tornaré boig. Bé, de seguida ens vam entendre i vam coincidir moltíssim. Evidentment jo coneixia ja l'experiència de Mutare, també ara ja no per formulisme, sinó crec que s'ha de reconèixer la iniciativa que lideres, Marta. Crec que la resposta i una de les coses que tenim nosaltres, com a catalans vull dir, és aquesta capacitat de la societat civil per organitzar-se i per arribar a llocs on les administracions no hi arriben, però fugint del victimisme, sinó de forma proactiva, treballant, buscant solucions. Per tant, enhorabona per tot el projecte i a totes les persones que ja esteu involucrades. Crec que és una feina espectacular. Doncs quan plantejàvem una mica la xerrada, jo no acostumo ni a assajar-la ni a fer-me guió previs, per tant, aniré improvisant una miqueta, però crec que així sortim de l'esquema massa encarcarat. Vaig dir-li, Marta, em sap greu, però em sembla que hauré de fer una mica de repàs biogràfic. Primera, doncs, perquè la gent m'ubiqui, tot i que aquí hi ha molts amics i amigues i gent que ja em coneix, però crec que una mica la meva trajectòria pot servir per emmarcar la xerrada i diferents dels elements que voldria compartir amb vosaltres i després discutir. Jo treballo ara, ja ho he dit, a l'Institut Català de la Salut i des de fa 5 anys tinc l'oportunitat d'estar a llocs bastant a prop dels centres de decisió del Departament de Salut. Vaig començar fa 5 anys, gràcies a l'oportunitat que em va donar aleshores conseller Comín, i he anat seguint vinculat a diferents tres governs ja, i ara doncs, amb el conseller Argimon. Quan jo vaig aterrar al món de la salut, jo vinc de l'àmbit cultural, però sí, de l'àmbit de la cultura, ja ho heu vist per la formació que m'han fet a la presentació, i jo em sentia una mica com un pop en un garatge, és a dir, pels de la cultura, a priori, no sembla res més llunyà que el món de la salut. Però de seguida vaig veure que, en realitat, i això xerrant-ho aleshores doncs, amb el conseller, diu, no, és que jo no sóc conseller de sanitat, sinó sóc conseller de salut.
I vam reflexionar sobre aquest matís, i aquesta és la primera reflexió que volia portar, és a dir, la salut no és una disciplina aliena a l'àmbit humanístic o cultural, ans al contrari. Aquesta és una de les primeres barreres que nosaltres ens posem, és a dir, no, des de la cultura podem parlar de moltes coses, ens sentim capacitats per parlar d'elements com l'educació, però la salut ens fa respecte. Jo durant aquest temps li he perdut el respecte, li he perdut el respecte en el bon sentit i he après a estimar-la i veure aquesta transversalitat de la salut. Si definim la pròpia definició que fa l'OMS de la salut, justament fuig d'un enfoc biomèdic, sinó que busca aquesta visió social. Diu, la salut no és l'absència de malalties, sinó és un conjunt estat de benestar físic, mental i social. Aquesta és la definició de salut. Per tant, jo crec que amb aquesta definició de salut ja ens comencem a sentir còmodes. La sanitat, doncs, és els dispositius assistencials, la gestió clínica, evidentment la formació de les professions sanitàries, però la salut, sense aquesta component social, no s'entén. Per tant, jo crec que aquest és el marc mental que hem de treballar. Si analitzem una mica per què tenim aquestes precaucions o per què el conjunt o la majoria de gent té precaució o respecte a l'àmbit de la salut i se'l sent aliè, també els gestors culturals, també els creadors, no tots, evidentment, és perquè, certament, la tendència a la hiperespecialització pròpia de totes les disciplines no ha estat aliena tampoc a l'àmbit de les ciències de la salut i això ha provocat aquest cert triomf d'aquesta concepció biologicista de la salut. Però fa molts anys que des de la salut, professionals sanitaris lluitaven per imposar o per canviar aquest paradigma de què és la salut. Això tradicionalment s'ha fet dintre de la disciplina de la salut pública. La salut pública tradicionalment se centra justament en això, la prevenció i en la promoció de la salut. Jo també una de les bromes que faig sovint és que treballo a l'ICS, Institut Català de la Salut, però en realitat hauria de dir Institut Català de la Malaltia, perquè el 99% de la feina que fem està enfocada a la malaltia, és a dir, quan ja estem malalts. I aquest és un enfoc que clarament és equivocat. Tothom ho sap, però no ho diu ningú. Avui estic una mica amb cites musicals. I què fem per canviar-ho? Ens costa molt. La inèrcia de la malaltia devora la pròpia activitat d'un departament, en aquest cas de salut. Malgrat això, insisteixo, des de la salut pública, els professionals de la salut pública fa molt de temps que ho estaven dient. Algunes vegades fins i tot han estat ridiculitzats, no? I es deien, bueno, que són els hippies. No? Un cop estàs malalt ja tens poc marge de maniobra. Actuem amb les causes, és obvi, però no se'ls feia cas. I de bona manera, aquests eren els hippies, no una mica els hippies, eren sí, els idealistes del món de la salut. Però ells seguien picant pedra. I Catalunya té una llarguíssima tradició de salubristes, com se'ls coneix també, que han anat picant pedra. Però fa poc temps, això és una anàlisi meu, vull dir, m'ho he tret jo una mica de la màniga, però per això estic. Fa poc temps, a l'altre extrem del món de la salut, hi ha els economistes de la salut, o la tecnocràcia de la gestió de la salut. Aquesta gent estava allunyada, ells el que fan és gestionar un pressupost, doncs, que ara estem en 11.000 milions d'euros. Aquest és el pressupost de salut actualment. Comparem-lo amb els 200 i escaig de cultura. 11.000 milions d'euros. I per tant, ells són la hiperespecialització de la gestió sanitària. Estaven allunyadíssims d'aquests salubristes. Però fa uns anys, ja els dos van arribar a la mateixa conclusió molt interessant. Amb aquest enfoc, això és insostenible. Els salubristes deien que és insostenible des del punt de vista conceptual a l'hora d'abordar els problemes de salut de la població i els gestors sanitaris, això és insostenible des del punt de vista financer, això no ho podem pagar.
el ritme de creixement de la despesa sanitària és insostenible des del punt de vista financer. Aquesta és una reflexió que també s'ha de dir més i la societat ha d'entendre més, perquè ara mateix que estem en pandèmia, l'obvi sempre és demanar més recursos. Sempre demanem recursos a cultura, evidentment, nosaltres som els pidolaires per autonomàcia, però també ara amb la salut, més diners a la primària, no? I fem vagues, més diners als hospitals, més diners, més diners. I jo no estic dient que no calguin més diners. El que estic dient que això és un pou sense fi. I o canviem aquesta concepció de com ens plantegem la salut com a comunitat, o anirem pel pedregar, però a més estem molt a prop d'anar pel pedregar. La bona notícia és que cada vegada més hi ha gent que és conscient de que cal aquest canvi, com deia abans, doncs de plantejament de base. I la bona notícia és que, tal i com porten dient des de fa anys aquests hippies, aquests salubristes, cal imbrincar la salut en totes les polítiques. I aquest és un eslògan d'un pla interdepartamental de salut pública, però que és molt gràfic. Salut en totes les polítiques. No hi ha un conseller de salut, hi ha 11 consellers de salut. Totes les polítiques sectorials tenen un impacte en la salut de la societat. L'altra bona notícia és que la cultura està situada en una posició de privilegi per ser part de la solució de gran part dels problemes. Ara tampoc no ens passem, però ja m'enteneu. Per tant, tornant a la part aquesta una mica biogràfica de la meva part, jo porto 20 anys dedicats a la gestió cultural de diferents bandes, també vaig tenir l'oportunitat de marxar als Estats Units i veure altres formes de gestionar. I allà vaig començar a veure, no? L'altra broma que també faig sovint és que viure en un país, perdoneu els que vam dinar ahir perquè repetiré les bromes d'ahir, però viure en un país subdesenvolupat té la sort que mires a fora i pots veure part del futur, pots interpretar. I això va passar una mica als Estats Units. Tu tens el prejudici, o podem tenir, o jo tenia, el prejudici del sistema de gestió cultural americà o anglosaxó, amb una forta presència del sector privat, no cal ara, us ho sabeu tots de sobres, però amb un testimonial paper del sector públic, però malgrat tot, unes institucions culturals capdavanteres. Aquí és una paradoxa a nivell mundial. Això era una paradoxa, m'interessava saber què passava. I justament, una de les coses que també em van sorprendre, abans ho deia la Marta, és quan vaig fer un internship després del màster al Museu del Bronx de Nova York i vaig veure com es plantejaven l'acció social del museu. I allà vaig al·lucinar. I allà vaig veure com, a través del hip-hop, estic parlant de fa ja uns quants anys, 15 o 17 anys, a partir del hip-hop, el Bronx, bressol del hip-hop, com tenien un projecte espectacular de rescat de joves de l'àmbit de les bandes i també de la salut emocional i de prevenció o rescat de drogues. I clarament allà veus els exemples de que això funciona. I si això funciona, com podem ser capaços de fer-ho funcionar de veritat? I tothom ho veu, però necessitem trobar el clic per fer-ho. Quan vaig tenir l'oportunitat d'entrar al món de la salut, vaig poder parlar amb molta gent amb responsabilitat i compartir una mica aquest neguit, com que era l'únic que venia del món de la cultura, doncs tot això anàvem reflexionant amb gent molt important. I va haver-hi un moment que, també va venir el 155 i va haver-hi tota una mica del trauma, es va interrompre una mica els diferents plans que hi havia, però justament quan va haver-hi el 155, de la part bona va ser doncs, que vaig tenir uns mesos, un temps per pensar i per reflexionar com podríem activar el potencial de les arts a la salut i com podríem passar de la visió o de la teoria a l'acció. I com també podríem trobar una mica de fonament teòric a tot plegat. Un dels fonaments teòrics clau va ser
investigar sobre aquests plantejaments salubristes, aquests plantejaments de salut pública, i allà, doncs, simplement noms perquè ens vagin sonant, vaig conèixer el concepte de salutogènesi, tema important, que són aquells elements que fan que nosaltres mantinguem la salut. És a dir, és un sistema que es planteja la salut, no la malaltia, sinó la salut, com deia al principi. La pròpia definició de l'OMS respon a un plantejament salutogènic. I quan amb el departament estàvem fent l'enèsim pla de reforma de l'atenció primària, allà vam aprofundir en aquests temes i vam treballar el concepte d'actius comunitaris de salut. Actius comunitaris de salut, que són aquests elements de la comunitat que poden jugar un paper a la salut de les persones. Quan fèiem els mapes d'actius, jo ja els mirava i un actiu de salut doncs pot ser un parc, o pot ser una escola, o pot ser una font, o una claveguera, un sistema de clavegueres, qualsevol element, un carril bici, una platja. Aleshores, veient, la meva sorpresa va ser que no hi havia, o sigui, la presència de la cultura era testimonial, no hi havia institucions, equipaments culturals. L'únic que hi havia eren les biblioteques. I com vaig preguntar, bueno, les biblioteques, no? Doncs tots coneixem el model de biblioteques. I en realitat no és que fos de la biblioteca, simplement era que eren les biblioteques perquè eren un lloc on els hi deixaven l'espai i doncs estava lliure, hi havia micros, hi havia aire condicionat, però tampoc no estava articulada el paper de la cultura dintre d'aquests papers. I això és el que em va fer pensar, com pot ser que la cultura no hagi aconseguit visibilitzar-se com un element clau en la salut de la comunitat? I això és encara més sorprenent perquè què és la cultura? Què és la cultura si no l'expressió d'una sèrie d'elements tangibles i intangibles d'una determinada comunitat? Per tant, estem parlant de salut comunitària, ens estem centrant en la salut, estem buscant qui són els actius d'aquella comunitat que ens poden donar salut, però la cultura no en parlem. Clarament aquí hi ha una situació a treballar. Vam fer-ho i amb l'Agència de Salut Pública de Catalunya vam començar a incloure les institucions culturals dintre d'aquests mapes d'actius. Actualment, gràcies a l'esforç de molta gent, ara mateix els museus, biblioteques, teatres, etc. estan inclosos dintre del mapa d'actius, estan reconeguts com un actiu comunitari de salut. Una petita victòria i hem de treballar a partir d'aquí. Més, quan després entro a treballar a l'Institut Català de la Salut, pels qui no estigueu familiaritzats i els que estigueu, disculpeu-me, hi ha una diferència entre el Departament de Salut i l'Institut Català de la Salut. Jo entenc que aquest és un mica el misteri de la Santíssima Trinitat, perquè no és el mateix, ja us ho dic, el Servei Català de la Salut o CatSalut, l'Institut Català de la Salut i el Departament de Salut. Són coses diferents. El Departament de Salut, per entendre'n, seria la part política. L'Institut Català de la Salut és una de les parts operatives, és un proveïdor, és un gestor de 7 hospitals, Vall d'Hebron, Bellvitge, Vall de la Cinta, Trueta, Tarragona, Vilanova, i de més de 230 o 240 centres d'atenció primària, més o menys. És un operador, estem més a prop de la pràctica assistencial. Quan vaig tenir l'oportunitat d'entrar a l'ICS, vaig veure claríssimament que aquell era el moment per articular i passar d'aquesta visió als fets. El primer que vam fer va ser fer un mapeig d'iniciatives dintre de l'ecosistema X que vinculessin d'alguna forma la cultura amb la seva pràctica assistencial. D'una manera molt generalista. I allà vaig trobar de tot. Vaig trobar des de exposicions que es feien a centres d'atenció primària o hospitals, vaig trobar grups de teatre que feien algun tipus de col·laboració, vaig trobar concursos literaris,
vaig trobar de tot, unes 300 activitats, amb sentit generós, perquè també comptava, això va ser una discussió, també comptàvem si els Reis visitant una planta oncològica era cultura, teatre, cultura popular... Però vam comptar, així teníem una N més alta. I això va estar bé, perquè va ser una bona notícia de veure que realment, de forma espontània, la cultura havia penetrat a la pràctica assistencial. Després, però, vam seguir reflexionant i vam dir, i aquesta és una part doncs, que aquí, disculpeu-me, doncs, perquè és una de les coses que sempre insisteixo, però crec que és important, és vam seguir aprofundint en quin impacte real i quin paper real jugava la cultura en el nostre àmbit d'actuació. Aleshores, aquí, també buscant el referent internacional, tota aquesta disciplina internacionalment té el nom d'Arts in Health, Arts in Health, és una d'aquestes coses doncs, que fent un Google veus una mica el futur, busqueu Arts in Health, hi ha molta cosa. Dèiem, clar, i aquí vam articular, no n'hi ha prou només en juxtaposar la cultura a l'àmbit de la salut, posar-los junts, no? Seria cultura i salut o arts i salut. Realment l'objectiu és aconseguir imbrincar-lo dintre de les polítiques de salut, però no de les polítiques de salut, sinó de la pràctica assistencial concreta. No juxtaposem, sinó imbuïm. Per tant, parlem d'arts en salut, que seria arts in health, no arts and health. I aquest és un canvi important, perquè aleshores ens permet fer un gradient qualitatiu que ens permet avançar i passar del que seria la intuïció que tots podem compartir, que és, home, la cultura és fantàstica, va molt bé. Això va molt bé. Qui en canta, sus males espanta. Això tota la vida, llegeixo i em relaxo. Això és cert. Però com podem passar, sobretot si ho fem des de l'àmbit de la salut, a l'evidència, a l'impacte? A l'àmbit de la salut, una cosa bona que s'aprèn, o que jo he après, respecte a l'àmbit cultural, és precisament aquest, és el de l'evidència. Medicina és la medicina basada en l'evidència, no basada en la intuïció. I el pas de la intuïció, que pot ser encertada o no, a l'evidència, la sort que tenim és que està molt reglada. Està molt reglada des de l'establiment del mètode científic. Però a la veritat ens costa, des de la cultura, treballar amb aquests esquemes d'evidència. Per tant, dintre de l'ICS, l'altra cosa que vam fer després del mapeig és identificar persones. L'ICS té més de 50.000 professionals, és l'empresa més gran de Catalunya. Identificar professionals amb una especial sensibilitat o amb una especial voluntat d'explorar aquest àmbit compartit de cultura i salut. Ho vam fer, els vam identificar, els vam començar a reunir informalment, però en un moment determinat, i gràcies a qui s'hi queda a dir, doncs a la complicitat d'aleshores director de l'ICS i actual conseller Argimon, que creu fermament en aquest plantejament, vam constituir el que nosaltres li diem PADX, que són aquests plans assistencials d'expertesa, en els quals diferents professionals treballen de forma més organitzada diferents elements, com pot ser la diabetis, l'aparell locomotor, el dolor. Doncs aquí ara n'hem creat un, l'ICS, que és d'Arts en Salut. Això està molt bé perquè això ens consolida aquesta línia de treball i a mi particularment m'interessa perquè el desvincula, si em permeteu, de mi, en el sentit de que els nomenaments són temporals. Aleshores, interessa que no siguin projectes dependents a persones. Per tant, aquí tenim una certa consolidació amb la creació d'aquest PADX. Doncs dintre aquest PADX vam fer l'esforç de com podíem definir això que us deia d'arts en salut.
Tothom sap de què parla, però exactament com ho podem definir? Com podem passar del arts i salut al arts en salut? I al final, i això és collita també nostra, proposem una classificació, una metodologia, una manera d'abordar la situació basada en quatre grans punts. Perquè un projecte sigui arts en salut i, per tant, busqui, vagi més enllà de la simple, entre cometes, simple associació, dic simple, però pot tenir un impacte grandíssim. O sigui, abans feia conya, però la visita dels Reis en una planta d'oncologia infantil té un efecte espectacular i ho veurem demà amb el Tortell i amb el tema dels pallassos, pallapupes, és claríssim. Però com ens plantegem els projectes d'arts en salut? Si un professional de la casa vol plantejar-se un projecte, quins elements ha de tenir en compte? Són aquests quatre elements que dic. Primera, s'ha de definir o s'ha de tenir un objectiu clar de salut. No val dir, no, això va molt bé per la salut, va molt bé perquè per la depressió, va molt bé. Això, no. Triem. Anem a fer un programa per la depressió, anem a fer un programa per l'ansietat, anem a fer un programa que busqui una rehabilitació respiratòria després d'obstruccions pulmonars o de transplantaments o d'enfisemes a partir del cant. Anem a fer una rehabilitació articular o de prevenció de la fragilitat en gent gran a partir del teatre, del moviment, de la dansa, del circ. Per tant, quin objectiu de salut tenim? Primer punt important, especificar-ho al màxim. Segon element, que el projecte, la intervenció estigui co-creada per professionals de l'àmbit de la salut i per professionals de l'àmbit de les arts o de la cultura. Aquest element és importantíssim. No serveix una activitat que jo ja l'he creat, tant si sóc professional d'una banda com de l'altra, i la vaig oferint a diferents centres o la vaig... No. Aquesta intervenció concreta he de sumar les experteses, els coneixements, els actius, les aportacions dels dos àmbits. Tercer element, ha d'estar avaluat, ha d'haver-hi un sistema d'avaluació robust. El sistema d'avaluació es basarà, òbviament, en el principal objectiu de salut que s'hagi especificat, però després també el que nosaltres li diem amb un arbre de resultats de salut esperats o un arbre de resultats esperats, que aquí es poden incloure no només de salut, sinó altres objectius, per exemple, dels partners culturals. Per exemple, una institució cultural pot tenir com a objectiu augmentar la seva rellevància social o el seu impacte, o millorar la seva missió, o fer conèixer la institució, la seva col·lecció, el que sigui. Aleshores, això s'ha de definir des del principi, ja ho sabeu, l'avaluació, si no comences quan defineixes malament, i has de definir, insisteixo, doncs, aquests mecanismes d'avaluació. Perdó, quan deia la cocreació, aquí incloem també la participació. És a dir, aquesta cocreació també ha d'incloure la participació dels destinataris d'aquesta intervenció. Cocreació no només és en professional salut i cultura, sinó també participació per part dels destinataris. I la quarta part és el de la publicació, el retorn d'aquesta intervenció. I aquest és un element triple. El primer retorn que ens interessa moltíssim és el de la publicació científica. Estem movent-nos, com deia, en l'àmbit de la salut, per tant, en l'àmbit de l'evidència. Necessitem publicar on s'ha de publicar, que això són revistes científiques, la nostra intervenció. Necessitem eixamplar el corpus d'evidència de les intervencions d'Arts en Salut. Per tant, hem de fer l'esforç de publicar-ho en una revista científica. Això també ens ajuda a la metodologia. Si nosaltres ja tenim en ment que hem de publicar, ja plantegem la intervenció diferent. Després, s'ha de fer una publicació més de tipus divulgatiu. I això sempre és interessant, però aquesta és la que sempre es fa. La nota de premsa, la comunicació dintre doncs, de l'entorn habitual de les institucions. Però això també és important, perquè ajuda a aquesta sensibilització col·lectiva de la importància de les arts.
I la tercera és una comunicació de retorn als propis destinataris de la intervenció. Això se sol oblidar. Es fan intervencions per un determinat col·lectiu, tot va molt bé i després s'obliden els destinataris. Per tant, aquests són els quatre elements que ens permeten passar d'una cosa a l'altra. Posem diferents exemples. L'última xerrada que vaig fer relacionada amb això em van dir hauries de fer-ho al revés i posar els exemples al principi. Me n'he oblidat, però els poso ara. Exemples de projectes que fem. Un claríssim, Museu Nacional d'Art de Catalunya, en col·laboració amb el Servei de Psiquiatria de la Vall d'Hebron, amb el doctor, encapçalat pel doctor Ramos Quiroga i l'Aquila Fidel, equip de salut mental. Destinatàries, dones d'origen cultural divers, immigrants, que havien patit episodis de violència sexual. Quin era el problema? El problema és que l'abordatge tradicional d'aquest col·lectiu i d'aquesta patologia, de forma tradicional, era complexa. No s'arribava, no s'aconseguia arribar a aquestes persones. Es va dissenyar una intervenció fora de l'entorn sanitari, és a dir, en el museu, en el qual mitjançant experiències de VTS, Visual Thinking Strategies, a partir del diàleg i de la teràpia grupal, l'educadora del MNAC i la psicòloga de Vall d'Hebron feia una intervenció. Altre tipus de projectes que també fem a l'ICS, projecte Relatos, amb H, que fa l'Hospital de Bellvitge, que és simplement proporcionar un quadern, un llapis i un entorn per a la creativitat escrita pels ingressats a l'hospital. Altre projecte, el Servei d'Oncologia Radioteràpica de l'Arnau de Vilanova, conscient de l'angoixa, de l'espectacular angoixa que els destinataris de la radioteràpia, per tant, malalt oncològic, radioteràpia, quan anaven a irradiar-se, que a més està al soterrani, sempre per protegir estan als soterranis, hi ha unes escales, comúnment es coneix com bajar al matadero, van ajuntar-se amb el Centre d'Art La Panera per veure com podien no només humanitzar l'espai, sinó reflexionar sobre el procés que seguia les persones que se sotmetien a la ràdio per tal de millorar tot el procés. I han canviat el procés assistencial basat en una intervenció amb el Centre d'Art La Panera. Un altre projecte. L'any passat, Leo Messi va marcar 644 gols, va arribar a la xifra de 644 gols marcats amb el seu club, és rècord mundial. A partir d'aquí es va decidir fer una acció, Adidas va decidir fer una acció i bueno, fer algun tipus de donació de les botes de Messi i guanyar uns diners. Es va aproximar al MNAC per veure si podien fer com una mica d'un anunci i deixar allà la peana. Allà el PP, Serra, va veure l'oportunitat d'anar més enllà. Va parlar amb Vall d'Hebron i ara estem dissenyant un projecte que es diu Descobrir, això és una novetat, que el que fa és aprofitar els diners que es van obtenir per la subhasta d'aquestes botes per finançar projectes d'arts en salut MNAC Vall d'Hebron, principalment, i amb un projecte concret de millora del benestar emocional dels infants amb patologia greu ingressats a Vall d'Hebron i les seves famílies. I després el projecte Recuperart. Estàvem amb tots aquests projectes quan esclata la pandèmia. En aquell moment pensem allò típic, malos tiempos para la lírica, perquè l'emergència i l'impacte LICS va ser obvi, es va trasbalsar tot i vam dir ara no és moment per estar fent coses de les arts i arts in health. Però era un moment que vam fer un clic tots i vam dir no, és que justament és al revés. Si nosaltres creiem que les arts i la cultura poden jugar un paper a la salut de la població, home, doncs davant d'una pandèmia mundial doncs encara seran més necessàries. I efectivament, ho hem vist tots. Durant el confinament s'ha vist 1.000 iniciatives, algunes que es presentaran entre avui i demà, que ha estat una resposta de la cultura i la cultura ha salvat, enteneu el que vull dir, malgrat els més de 22.000 morts, ha salvat a molta gent.
Doncs en vam fer una, que és el Recuperar 19, que el que feia era, els destinataris en aquest cas eren els professionals sanitaris, que havien, de professionals sanitaris de primera línia, que havien patit els estralls de la gestió a la seva salut emocional. I és un programa fet amb 15 museus de Catalunya. Gràcies al treball conjunt, i s'ha de posar en valor, que l'ICS ha fet amb el Departament de Cultura i en concret amb el Servei de Museus, en concret doncs, amb l'equip de la Magda Gasó i la Sònia Blasco i l'Agència de Salut Pública de Catalunya, que a partir d'entendre els museus com un espai neutre, un espai neutral, un espai segur, un espai positiu, l'equip també doncs, de Salut Mental de Vall d'Hebron ha dissenyat una sèrie d'activitats per de manera que el professional sanitari, de forma gratuïta, anònima i individual, ensenya la identificació, es compra una hora de temps, entra amb una, deixa la motxilla que porta fora i fa una sèrie d'activitats que l'ajuden en la seva recuperació emocional. Més de 1.000 persones, o al voltant de les 1.000 persones, ja hi han participat i amb una avaluació que té límits, primera, perquè va ser un programa fet rapidíssimament, que es va poder fer precisament per les bases de col·laboració que ja hi havia entre Salut i Cultura, i perquè volem que sigui anònima i, per tant, si és anònim, tens una limitació a l'avaluació, doncs el 100% de les persones que han participat i han contestat l'avaluació consideren que l'activitat ha tingut un efecte positiu a la seva salut. Van entrar amb una escala del 0 al 10 a l'activitat amb un 6-7 i quan al final de l'activitat se'ls diu que tornin a avaluar-se, surten amb 8-9. El 100% considera també que ha tingut un efecte positiu, ja ho he dit, en la seva salut, en el seu benestar emocional, i el 100% el recomanaria amb un company o companya, que sabeu a l'avaluació que aquest és un element de qualitatiu important. Per tant, i ara això ho publicarem, per tant, és evident que funciona, però és evident que hem de sortir dels nostres espais de confort i ens hem de formar, i cal una necessitat també de formació, i amb això també estem treballant en concret amb la Universitat Pompeu Fabra, de fer una oferta de postgrau, perquè si hem de treballar conjunts, els de la cultura hem d'aprendre com funciona l'àmbit de la salut, i els de la salut han d'aprendre com funciona l'àmbit cultural. I per tant, crec que ara estem en un moment molt dolç i que Catalunya té la gran oportunitat de que si és capaç de catalitzar tota la feina feta durant aquests anys i és capaç de catalitzar la universitat, la societat civil organitzada, evidentment l'administració, tenim la gran oportunitat amb la pandèmia de la proposta de valor que deia ahir la Marta, la proposta de valor de la cultura, es visibilitzi d'una forma real i efectiva. Lluny del victimisme, lluny de la sol·licitud de més recursos, ens hem de visibilitzar com que som part de la solució. Aquí hi ha esquemes que ens ho permeten, el de la prescripció social, claríssimament, assajat a Gran Bretanya. Per què no la nostra metgessa de capçalera no ens pot recomanar activitats culturals? Ja es fa, de forma informal ja es fa. Ja hi ha un mecanisme de prescripció social, també a l'ICS. Però ens falta que aquestes activitats que recomanen des de la cultura es plantegin amb aquests nivells d'exigència, de rigor, d'evidència. De manera que quan un professional de la salut prescrigui un determinat projecte cultural, no sigui, no, ves al teatre que et va bé, sinó que digui, tu que tens aquest problema concret relacionat amb la solitud, tu que tens aquest problema de benestar, tu que tens aquesta... ves en aquest espectacle perquè està fet per això. Aquest espectacle t'ajudarà a fer el dol. I s'ha de fer d'aquesta manera co-creada perquè després cal l'acompanyament de l'àmbit de la salut, perquè un dels principals errors que es fa és fer un projecte de salut, sobretot amb salut mental, això s'ha de vigilar, s'obren diferents qüestions i després no recullen, no s'acompanyen d'un procés més terapèutic. Per tant, tant en l'àmbit, ara aquí vaig de la teràpia, però també, o sigui, un cop ja estàs malalt, però sobretot des de la prevenció i la promoció, com prevenim aquestes situacions, són les que tenim l'oportunitat. Acabo amb unes xifres que són bastant espectaculars. Una és el patiment, el percentatge de persones que tindran un episodi de, diguem, no benestar emocional durant aquests temps que vivim. Fàcil, el 100%, tots. Tots hem tingut
moments on clarament el nostre benestar emocional ha patit. És el 100%, la necessitat és clara. I ara una xifra més dura. La principal causa de mort no natural entre les persones a Catalunya, entre les persones entre els 15 i els 29 anys, és el suïcidi. Principal causa de mort no natural, segona causa de mort. Si actuem, aquí és on es veu més clar que la prevenció, aquí no hi ha terapèutica, o sigui, o actuem abans o malament. I aquests són els espais que hem de fer. Ho hem de fer bé, i ho hem de fer junts, i ho hem de fer amb mètode, ho hem de fer amb ambició, i estic segur que amb iniciatives com aquestes doncs ens en sortirem. Moltes gràcies. Doncs se'm sent, si no? Gràcies, Guillem, per compartir amb nosaltres la teva experiència. T'esperarem 10 minutets més, o sigui que queda d'aquí una estona, i tenim això, 10 minuts, per preguntar-li al Guillem allò que ens hagi despertat, aquelles preguntes, curiositats que ens hagi despertat tota la seva xerrada. Així que, si algú té alguna pregunta, aixeca la mà i us aportem el micro. Aprofiteu aquesta ocasió que tenim aquí el Guillem, que és un poc de saviesa, com heu vist. Perfecte, tenim aquí una persona, a veure si algú li pot apropar el micro. Sí? Per aquí. Sí, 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 sí. A veure, prova-ho. Sí, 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 sí. N'anirem aprenent, amb això dels micros, no patim, anirà millorant. Sí, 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 sí. Sí, ara? Sí. Ara, perfectament. Bueno, és tradició, no?, quan parles, que no... Sí. Gràcies per posar en context justament aquesta imbricació de la cultura en la salut. I voldria plantejar fins a quin punt ha ajudat a tot aquest moviment la publicació de l'informe de l'OMS, justament on posava en valor la cultura. Mira, tenir amics a l'auditori et permet que de forma elegant et recordin que t'has deixat de dir una cosa molt important. L'apuntador. Que és que, evidentment, això en temps real s'estan succeint notícies molt positives i una d'elles és la publicació per part de l'OMS d'un estudi específic, monogràfic, sobre l'evidència de les intervencions d'arts en salut. Això ha estat un allò, permeteu-me, un espaldarazo espectacular, perquè dintre d'aquesta funció que s'ha de fer d'advocacy, és a dir, d'anar convencent a la gent, que està molt més convençuda del que sembla, però quan l'OMS ja encarrega un estudi per valorar l'evidència, que examina més de 900 estudis, per tant, més de pràcticament 2.000 intervencions, i arriba a les conclusions que arriba, que són les que he dit, que efectivament les arts poden tenir un impacte positiu a la salut de les persones, bueno, això tenim una autoritas que ens permet anar pels puestos dient, no som ja els hippies, aquí tenim una evidència de l'OMS. Això va ser també crític perquè, també una altra cosa que m'he deixat, l'any passat es va aprovar el decret 44-2020, que us convido a veure, en el qual es va fer una disposició addicional on per primera vegada es combina a l'àmbit de la salut, els departaments de salut i de cultura, a treballar de forma conjunta en estratègies de promoció i millora de la salut de la ciutadania a través de la cultura. És una disposició addicional que amb una frase ho diu tot. I és perfecte. A través de l'exemplificació d'evidència, a través d'estudis multidisciplinaris, a través de treball conjunt. Tots aquests elements ens donen d'argumentació sòlida i, si ho voleu, ens treuen excuses i ens permeten començar a treballar. Alhora, després, a nivell pràctic, de demanar subvencions, de demanar finançaments, sponsors o entitats X, aquests elements d'autoritat sí que us convido a fer-los servir perquè són els que apuntalen el discurs. Per tant, gràcies, Pepe, per dir-m'ho. Per aquí tenim dues persones que volen preguntar. Moltes
sí, ara. Moltes gràcies, Guillem, per la conferència. Jo et volia fer una pregunta en referència a l'avaluació, que has dit que és especialment important, no?, per crear aquest banc d'evidències de com la cultura i les arts estan tenint un impacte en la salut, en el nostre benestar. I has parlat també de les avaluacions que s'han fet. I clar, quan parlem del camp de la salut, tu mateix ho has dit, no?, el mètode científic, no?, que és el mètode doncs més reconegut, diguéssim. Clar, m'ha fet pensar que dins les arts, dins la cultura, que treballem més amb processos, també amb l'experiència de les persones, entrarien altres mirades, no?, altres metodologies més qualitatives. I bueno, estava pensant com ho heu casat, no?, com heu unit el mètode científic en aquesta diferent mirada més d'avaluació qualitativa, participant, amb una mirada no tant en els resultats, sinó en el procés de les accions. Sí, gràcies també per la pregunta, perquè no està bé perquè m'heu dit les coses que m'he deixat o que val la pena aprofundir més. Clarament, la part de l'avaluació és la més complexa de tot plegat. I és pel que tu has dit, perquè hi ha dos sistemes o dos maneres d'avaluar diferent dintre de l'àmbit de la cultura que l'àmbit de la medicina. Però amb els projectes veiem com justament aquesta cocreació és un dels punts on es fa més imprescindible. Perquè és durant la cocreació que aleshores es busquen els consensos de quina manera valorarem l'impacte de l'activitat. I aquí hi ha diferents opcions. Les qualitatives també són acceptades per l'àmbit de la salut. Però a més n'hi ha de qualitatives, l'altre dia en parlàvem, com poden ser la freqüentació dels dispositius assistencials, és a dir, una persona, doncs tu pots calibrar les vegades, això es diu la hiperfreqüentació, hi ha diferents perfils també associats amb salut mental, doncs que hi ha una hiperfreqüentació de la consulta, doncs això ho pots valorar. Després també hi ha un ús de medicació, sobretot de medicació de rescat, si hi ha una crisi doncs es pot veure quin ús s'ha fet. Després hi ha metodologies d'avaluació de la xarxa social o personal que té l'individu, és a dir, això és una cosa que es pot calibrar, sobretot la solitud, és una de les altres pandèmies que tenim, això també es pot valorar el grau de, ara no ho dic tècnicament i disculpeu-me, però de reinserció social de la persona, és a dir, la xarxa comunitària amb què s'ha convocat, la seva xarxa de relació personal, totes aquestes coses es poden controlar. Però aquí va molt important, és molt important també en el problema de salut que estàs anant. Si estàs anant a una rehabilitació respiratòria, és claríssim. Pues, si millores o no millores, des del punt de vista clínic, no té més. Si tu estàs fent a través del moviment o del teatre o la dansa, doncs també tens una sèrie de mesures objectives de calibrar si aquesta persona ha millorat o no millorat en l'equilibri, en la capacitat d'estar de peus, de fer esforç, etc. Això ho pots calibrar. I la gràcia és, i són les discussions més apassionants que he tingut, és com es posen de manifest els especialistes en avaluació de l'àmbit de la salut, de l'àmbit de la cultura, per veure com es busquen aquests indicadors comuns que et permetran després avaluar. Però certament és un element nuclear. Se sent? Se sent? Sí, ara. Molt bé, moltes gràcies per la teva intervenció, molt inspiradora. Jo volia fer dues preguntes. Quines són, si és que hi són, entenc que sí per això, les barreres i les dificultats que us trobeu a les institucions culturals, diguéssim ja per si, no? Pues amb personal escàs, pocs recursos, etc etc. I després, molt vinculat a això, que entenc que els recursos també són compartits, d'on surten els recursos per crear tots aquests programes? De l'ICS, de cultura? És una cosa, diguéssim, compartida també? Gràcies. Sí. Show me the money. Una altra pregunta també pertinent. Aquí tenim la realitat i que va evolucionant. Hi ha un espai important que no s'ha d'oblidar, que és la part de voluntarisme. És a dir, al final, aquí hi ha unes hores que uns professionals de l'àmbit de la cultura i de l'àmbit de la salut volen invertir, es reorganitzen les prioritats
Per tant, aquí el finançament de cultura o de la institució cultural o de la sanitària és més per les hores d'alliberament que permeten per fer això. Aquest és un element important. Però això certament no és sostenible i el que cal és buscar una lògica. N'hi ha diverses. N'hi ha diverses. Ara, per exemple, en el projecte Recuperart estem fent una transició, justament ara, estem fent una transició del projecte en paper, m'he deixat de dir que l'activitat es fa amb un quadern de paper que el professional rep i segueix les indicacions, estem desenvolupant una app ambiciosa, cara, que en aquest cas doncs, hem aconseguit que l'ICS la pagui. En aquest cas és l'àmbit de la salut que paga. Justament dimarts passat, ja en parlàvem amb la propa cultura, s'ha aprovat una transferència de crèdit, és una cosa, és un èxit, és un logro, per tant, felicitats a propa cultura, d'una transferència de crèdit de salut per l'àmbit social a través del programa propa cultura. Ahir també ho comentàvem, quan nosaltres circulem per Catalunya, de vegades veiem amb uns baixos unes plaques que diu centre proveïdor del CatSalut, potser algú s'hi ha fixat. Això vol dir que són centres normalment de rehabilitació que tenen un concert, un conveni amb CatSalut i a canvi de fer la seva rehabilitació, doncs CatSalut els hi paga. Per què no les institucions culturals no poden ser proveïdores formals del Sistema Nacional de Salut? Per què no? Només han de tenir programes que demostrin ser cost efectives i que, per tant, aquesta rehabilitació, en comptes de fer-la o amb uns baixos, amb unes peces o unes bicicletes o un fisio, potser també amb el fisio o amb un treballador ocupacional o amb un professional de la infermeria o qui sigui, però també amb un professional de la cultura. I aquí té un tema. En els centres, per exemple, de deteriorament cognitiu, demències, etc., l'altra gran pandèmia que tenim entre tots, aquí hi ha un gran espai. Per què no es poden haver-hi serveis professionals per part d'artistes que fan intervencions de gestió del deteriorament cognitiu o de tot aquest element a partir de les arts i cobrar pels seus serveis com cobra un altre professional? Per què no la prescripció social, de la mateixa manera que recepta un medicament que té un cost, no es pot receptar una activitat que té un cost i que després es paga? Tot això no és ciència-ficció. Tot això, el Departament de Salut està obert a explorar aquests mecanismes. Està clarament obert a explorar. Però aquí ens toca els deures de la part de la cultura de demostrar que la nostra intervenció és efectiva i després haurà de convèncer, el que deia al principi, els economistes de la salut de que a més és cost efectiva. I si no és cost efectiva, que jo crec que és cost efectiva, depèn de com ho contem. Perquè la gràcia és que quan si tu et prens una pastilla, doncs potser pot arribar a ser més barata, perquè la indústria farmacèutica primer anirà el més car que pugui i si l'apretes ja ha baixat el preu, fins que d'allò. Però tindrà un efecte molt limitat. En canvi, la intervenció aquesta cultural té uns altres beneficis més enllà. Per tant, això és el que s'ha de posar a veure. La pastilla doncs, té un benefici, que el té, eh? Té una indústria biofarmacèutica que també viu d'això i tots vivim també d'això. Però també aquest tipus d'intervencions poden tenir altres beneficis. Per tant, és responsabilitat nostra demostrar aquesta eficiència per trobar les oportunitats que tenim de finançament més enllà de la subvenció, que pot anar bé, com sempre, doncs per fer un pilot, per engegar, per fer una prova de concepte. Aquí sí que cal aquest suport doncs, d'una fundació privada, d'una administració pública, però hi ha model de sostenibilitat, si no malament.